Divendres 16 de setembre, Evangeli i Sal. Primera lectura. Si Crist no hagués ressuscitat, la vostra fe no té cap fonament. Lectura de la primera carta de Sant Pau als cristians de Corins. Germans, si prediquem que un Crist ha ressuscitat d'entre els morts, com és que entre vosaltres alguns neguen la resurrecció dels morts? Si no hi ha resurrecció dels morts, tampoc Crist ha ressuscitat. I si Crist no ha ressuscitat, la nostra predicació no té cap fonament, ni tampoc la vostra fe. Fins i tot som testimonis mentiders de Déu, perquè assegurem que Déu ha ressuscitat el Crist, quan de fet, si els morts no ressusciten, no l'han pas ressuscitat. Perquè si fos veritat que els morts no ressusciten, tampoc Crist no hauria ressuscitat. I si Crist no hagués ressuscitat, la vostra fe no tindria objecte. Encara estaríeu submergits en els vostres pecats. A més, el qui ha mort creient en Crist estaríem perduts sense remei si l'esperança que tenim posada en Crist no va més enllà d'aquesta vida. Som els qui fem més llàstima de tots els homes. Però la veritat és que Crist ha ressuscitat d'entre els morts, el primer d'entre tots els qui han mort. Paraula de Déu. Salm responsorial. Quan em desvelli, us contemplaré fins a saciar-me, Senyor. Escolteu-me, Senyor, demano justícia. Escolteu el meu clam. Oïu atentament la meva defensa. Surt de llavis que no enganya. Us invoco, Déu meu, i sé que em respondreu. Us invoco, Senyor, escolteu el que us demano. Ajudeu-me amb l'amor admirable amb què salveu dels enemics, els qui s'arreceren als vostres braços. Quan es desvelli, us contemplaré fins a saciar-me, Senyor. Protegir-me a l'ombra de les vostres ales, però jo vinc a veure-us demanant justícia. Quan em desvelli, us contemplaré fins a saciar-me. Quan em desvelli, us contemplaré fins a saciar-me, Senyor. Evangeli. Aleluia, aleluia, aleluia. Us enaltim, Pare Senyor del cel i de la terra, perquè heu revelat als senzills el misteri del regne. Aleluia, aleluia, aleluia. Anàvem amb Jesús algunes dones que el mantenien amb els seus béns. Lectura de l'Evangeli segons Sant Lluc. En aquell temps Jesús passava per cada vila i per cada poble, predicant i anunciant la bona nova del regne de Déu. Anaven amb ell els 12 i algunes dones que havien tingut malalties i esperits malignes i s'havien posat bé. Maria, coneguda amb el nom de Magdalena, de la qual havien sortit 7 dimonis, Joana, la dona de Cusà, administrador d'Herodes, Susana i moltes altres que el mantenien amb els seus béns. Paraula de Déu. Comentari. El text evangèlic és un resum de l'activitat normal de Jesús com a predicador itinerant. No ho fa tot sol, sinó acompanyat pels 12 i un grup de dones. Tots i totes el segueixen com a deixebles i exerceixen el servei o diaconia de l'anunci del regne. Les dones, a més, seran les més fidels a acompanyar Jesús en el moment de la mort i sepultura, i les primeres a ser testimonis i anunciadores de la resurrecció. Sisplau, subscriu-te al canal i dona like a aquest vídeo, gràcies. Et desitjo una bona jornada.